Algunes cadenes hoteleres estan ja adherint al concepte d'economia circular, un concepte que té en compte les tres erres, la reducció, la reutilització i el reciclatge de materials. Avui visitam un d'aquests establiments turístics per veure quines accions du a terme que el converteixen en una miqueta més respectuós amb el medi ambient. Aquest Reconec Biocone és una compra conscient. Volem donar a conèixer que és possible saber el que compram. Aquests aliments tots, 100%, són d'aquí, concretament d'en Joan de Satolera, i són tots ecològics. Aquest racó és exclusiu és de productes ecològics i sostenibles i quilòmetres zero d'aquí. I ja no t'ha dit que quantes d'aquí ja no hi ha importació ni hi ha transport, el que suposa en tema de contaminació. La creació d'aquest raconet ecològic i amb productes de quilòmetre zero és ja una realitat. El que encara està en espera és la futura àrea de compostatge que volen crear a partir dels residus de menjar generats a l'establiment. Ja n'han fet la prova pilot i ha estat tot un èxit. Això és compost de restes de cuina d'hotel, que per cert són 0,67 quilos per persona dia el que genera un hotel, siguent molt conscient. A restes de cuina d'hotel el que fem és primer una selecció, una recollida selectiva. Aquesta recollida selectiva la monoduïm en la prova que vàrem fer a un centre de planter ecològic, Estel de Llevant, i això se mescla amb estructurant, llenya capolada. I això d'aquí després, al cap de 3 mesos, se converteix en un compost ecològic d'una qualitat molt grossa. I aquest compost després el podem aprofitar. El podríem fer emplear tota la gent que vol fer agricultura ecològica, el podria emplear, i no agricultura ecològica. Tots els hotelers, tots els centres de jardineria, tots els pagesos, perquè té unes propietats espectaculars i boníssimes. Un compost que farien servir els mateixos pagesos que subministren aliments a l'hotel. De moment, el seu petit hort ja funciona amb aquest compost, un hortet que per ara té un objectiu. Aquí només és un tema divulgatiu i educatiu, perquè evidentment aquest hortet no pot donar per tots els clients, no és la funció, però sí la funció és que els nens li participin, ho toquin i vegin la planta i el fruit de bon bé. Tenim aubergines, tenim diferents tipus de pervessers, bueno, aubergines també de diferents tipus, tenim lletugues, tenim carabassins, que com pot veure el carabassí ha tornat molt gros, i tot això perquè tenim molt bon compost. D'aquí a poques setmanes sabran si l'àrea de compostatge serà una realitat. Pues estem en aquest impàs, que ja t'he dit que segurament aviat se sabrà si ho poden dur a terme o no ho poden dur a terme. Una decisió que pot dirigir el futur hoteler cap a un camí molt més sostenible.